Les energies renovables s'han convertit en una nova forma de vida més solidària i compromesa amb el medi ambient. Després de molts anys durant els quals han estat qüestionades, a l'actualitat s'han convertit en un negoci molt rendible per a moltes empreses. Però això està produint un efecte negatiu en el medi ambient, sobretot en determinats territoris rurals i de l'interior. A més, continuen havent lobbies molt poderosos que intenten mantenir els privilegis de les energies nuclears i fòssils per a beneficiar a les grans companyies elèctriques. La recent decisió presa per la Unió Europea de considerar l'energia nuclear com a energia verda ha obert de nou un debat sobre les possibilitats d'incrementar el percentatge d'energies renovables de cara al futur. En tot cas, la decisió de la Unió Europea ha obert també la controvèrsia sobre el possible tancament de les centrals nuclears. El tema és apassionant i sobretot efectes considerables sobre el futur del nostre planeta. Vegem què és el que hi ha darrere de tot això. Durant molt de temps s'ha dit que les energies renovables eren molt cares, requerien d'una tecnologia molt complexa i fins i tot produïen efectes negatius ocults en el medi ambient. A més, les empreses elèctriques i el lobby de les centrals nuclears ens han venut el discurs de que les energies verdes eren insuficients per a cobrir tota la demanda d'energia a nivell mundial. Però aquest discurs ja no se sostén. A l'actualitat, les energies fòssils, que cada vegada són més escasses, són molt més cares. La pujada del preu del petroli està disparant els costos dels carburants i l'escassesa de gas natural està afectant el preu de la llum, que cada vegada és més car. Tot això està disparant la inflació i la vida cada vegada és més cara per a la majoria de les persones. Mentre tot això ha estat passant, alguns països europeus, especialment des del centre i el nord d'Europa, han anat abastint-se d'energies renovables com són l'energia eòlica, la solar, la hidràulica, la geotèrmica i la biomassa, per tal d'anar substituint a lo que són les energies fòssils i l'energia nuclear. Al nostre territori estem arribant tard, com sempre, però durant els últims temps, de colp i repent s'ha posat de moda l'energia solar i tothom vol tindre les seues plaques solars. Està clar que és una molt bona opció per a reduir la factura de la llum de les llars i el cost de l'energia de les empreses a través de l'autoconsum. Però un abús o una mala gestió d'aquest tipus d'energia pot provocar també conseqüències molt negatives. Com en molts altres sectors, els xinesos estan fabricant plaques molt més barates, controlant gran part del mercat. Per tant, en la fabricació és molt difícil competir. De fet, moltes empreses occidentals que han anat creant-se en la mesura en què s'han anat desenvolupant les energies renovables, avui en dia estan tenint que tancar perquè no poden competir amb els costos de producció de les empreses xineses. Per tant, el negoci es pot centrar en la comercialització, encara que ahir també hi ha alguna empresa xinosa amb molt de poder. Però així és on empreses de xicoteta dimensió poden trobar un espai per a ser rendibles. Però és important que apliquen polítiques de responsabilitat social informant i assessorant a la seva clientela en condicions de transparència i evitant enganys i abusos. Perquè de fet ja hi ha moltes empreses que estan aprofitant el boom de les energies solars per a fer el seu negoci, en molts casos enganyant a la clientela. Perquè el mal ús de les energies solars i de la instal·lació de les plaques fotovoltaiques pot tindre efectes negatius molt importants, sobretot en les zones rurals i de l'interior dels territoris. Vegem quins són aquests principals efectes. En primer lloc, l'augment de l'especulació del sòl rural. El preu del lloguer de les terres s'ha disparat. Una hectàrea, que fins ara valia al voltant de 1.000 euros, actualment costa entre 1.500 i 1.600 euros. La diferència entre lloguer per a instal·lar plaques i per a explotar la terra pot suposar la desaparició de molts conreus. A més, els fons d'inversió internacionals estan entrant també en el negoci, incrementant encara més l'especulació. Un segon efecte negatiu és el fet de que les plaques solars augmenten el risc de desertització, per la qual cosa l'agricultura i la ramaderia poden desaparèixer de molts llocs en pocs anys.
a més també de l'impacte mediambiental que les plaques generen en el que és el paisatge rural. Tinguem en compte que molts pobles viuen d'estos sectors, l'agricultura, la ramaderia, el turisme rural, la qual cosa pot suposar el despoblament i fins i tot la desaparició de molts d'estos pobles. Per últim, també és important assenyalar que els panels solars provoquen residus tòxics. De fet, hi ha estudis que assenyalen que durant les pròximes 3 dècades es produirà una acumulació del voltant de 80 milions de tones de residus tòxics procedents de l'energia solar. En definitiva, i com a conclusió, és molt important incrementar el percentatge d'energia verda sobre el total de l'energia utilitzada. El pas de les energies fòssils i les energies nuclears a les renovables és necessari i urgent. Però no es pot fer de qualsevol manera. S'han de prendre mesures per evitar l'especulació per part de les grans empreses i dels fons d'inversió i per a que els efectes sobre el món rural siguin els mínims possibles. La realització d'estudis d'impacte ambientals han de ser una condició necessària abans de procedir a la instal·lació de plaques solars. Les instal·lacions de les plaques s'han de fer en llocs pròxims a les ciutats i els polígons industrials i evitar al màxim possible les seues instal·lacions en les zones rurals i de l'interior que poden afectar a l'agricultura i la ramaderia. Es fa necessari també una política de reciclatge dels panels solars per evitar els impactes dels residus que estos generen. Totes aquestes condicions s'haurien d'aplicar per a tots aquells projectes que se van a desenvolupar a partir dels fons de la Unió Europea del Next Generation. Si no ho fem així, aconseguirem tot el contrari al que volem aconseguir, que és la sostenibilitat del planeta i de les persones.